L'agricultor emmagatzema a la finca els envasos fitosanitaris en un recinte a part i seguint un ordre que marca la normativa. El material de protecció personal ha d'estar en un altre recinte. Seguint les pautes de protecció personal es protegeix tot el cos, especialment les vies respiratòries, els ulls i les mans. Tot seguit passa la preparació del producte en un punt d'ompliment, que pot ser propi o comunitari, normalment municipal. Primerament, omple el tanc d'aplicació amb una quantitat d'aigua adequada i mitjançant un incorporador de pols introdueix el producte. Això ho fa tenint en compte la direcció del vent per minimitzar el risc d'inhalació. Tot seguit, incorpora altres productes que barrejats amb la pols constituiran la barreja final. En aquesta operació ha generat com a residus 2 envasos, un sac que no pot rentar, no es podrà reciclar, i un envàs rígid al que li aplica, tal com diu la legislació, el triple rentat. Es podrà reciclar. Finalment, deixa escórrer l'envàs. No només aplica el procediment a l'envàs, sinó també al tap. Amb aquesta operació ha aprofitat tot el producte que contenia l'envàs, però també l'ha descontaminat. En el projecte, en els laboratoris de la Universitat de Lleida, s'ha demostrat que el triple rentatge efectivament descontamina l'envàs assegurant que el residu no és perillós. Els 2 residus generats els deposita en una bossa dintre d'un contenidor. Aquest contenidor està alhora en un recinte tancat. Acabada la preparació del producte, acaba d'omplir el tanc, regula mitjançant l'ordinador del tractor i les boquetes de pulverització com es realitzarà l'aplicació. L'agricultor intenta minimitzar el volum d'aplicació sense perdre efectivitat potencial del tractament. Finalment, l'agricultor realitza l'aplicació en el camp. Acabada l'aplicació, neteja l'interior del tanc, omplint-lo parcialment amb aigua neta i pulveritzant-la en un camp lateral. En totes les operacions que realitza l'agricultor al preparar l'aplicació del producte, hi ha 3 factors importants que fan que l'agricultor sigui conscient de les seves obligacions i les pugui realitzar correctament. En tots 3, el projecte Agroxepac ha incidit insistentment. El primer factor fa referència a que l'agricultor estigui ben informat. Per aquest motiu, es fan sessions d'informació i demostració al llarg del projecte i s'editen tríptics informatius. El segon factor fa referència al triple rentatge. Per mostrar altres alternatives al rentatge manual, es lliura a les cooperatives participants un dispositiu de rentatge a pressió que ens ha donat a conèixer el participant francès del projecte. El rentatge a pressió simplifica el rentatge manual i per aquesta raó ha estat molt ben acollit pels agricultors. Igualment, durant el projecte s'ha col·laborat amb una empresa local dissenyadora d'atomitzadores. Aquesta empresa ha integrat un rentador d'envasos en l'atomitzadora. Aquest dispositiu és molt útil perquè permet que l'agricultor pugui rentar l'envàs en qualsevol lloc, fent-lo independent del punt d'ompliment per a realitzar aquesta operació. Per facilitar el retorn de l'envàs, també s'ha incorporat a l'atomitzadora un calaix per a poder transportar els envasos buits. El tercer factor important és l'optimització del punt d'ompliment. S'observa que la majoria de punts d'ompliment que solen pertànyer a un municipi no estan ben equipats. La majoria tenen una mànega ampla per omplir el tanc, però no disposen de sistema per controlar el volum d'aigua utilitzada, d'aixeta amb mànega per fer el rentatge de l'envàs, ni d'un control dels afluents que sovint es produeixen en l'ompliment del tanc. Per a donar alternatives a aquestes deficiències, el projecte Agroxepac ha fet el disseny d'un punt d'ompliment optimitzat basat en alguns punts ja existents. En aquests punts, l'agricultor s'ha de registrar per poder utilitzar-lo i pot fixar el volum d'aigua que necessita. Igualment, hi ha una aixeta amb una mànega reduïda per a fer el triple rentatge. Es disposa també d'un punt de rentatge dels tancs.
Malgrat això, no hi ha control dels afluents que s'aboquen al medi ambient. El projecte dissenya un sistema per eliminar aquests abocaments i presenta el projecte als municipis perquè el puguin realitzar.